Doncs quan me muiga ja veurem què passarà. De moment només tenim una vida i n'hi ha que viure-la en intensitat. Sí, sensata. Escolta, per què no vens demà al pati de tarongers de la catedral de Sevilla i així escoltes el sermó? Això és Sevilla! I estem en la fira d'abril, tot és cantar i ballar. I ese sacerdot lo que vol és amargar-nos la fira. I no, la meua és la faràndula i l'alegria. Pobra alegria, Isa, que després se té que pagar en el xui final. Mira, ja està bé, ja està bé. Aneu-vos-en i digueu-li a qui vos ha pagat per a fer este teatre, que jo he sigut més intel·ligent que ells i que he descobert tota esta farsa. Però què passa, que tens por d'escoltar la paraula de Déu, no? Por jo? Si ese retor porta la paraula de Déu, jo porto la veu de Satanàs. I a veure qui és més potent, la meua veu o les meues paraules. Però què vols dir en això?